Praga. Avui és dijous 9 de juliol, són les 4 en punt i així estem en la Panderola per tal de conduir i vehicular, no sé si en València està ben dit, però s'entén, no? Vehicular un poc els temes de la província de Castelló i sobretot la defensa de lo nostre, val? Jo no sé si vosaltres sou partidàries de que comencem ja a mirar-nos el melic i a donar-li valor a les coses que veritablement tenen valor. La província de Castelló és la segona província més muntanyosa de tota Espanya, per tant, diríem que seria la segona més bonica i més bella de tota Espanya, perquè els boscos que tenim a aquesta província són meravellosos. No ens fartarem mai d'estar recordant les coses tal i com són, però ens preocupa i molt que els boscos de la província de Castelló en aquests moments són un polvorí. Per què? Perquè esta setmana destapàvem ací a la Panderola a través d'un alcalde, concretament el de Toràs, que fa 3 anys va caure una nevada importantíssima a l'interior de la província, van caure amunt topins, s'han quedat abandonats en els boscos, no han pogut ser tractats, i menys enguany, que com a conseqüència de la pandèmia les tasques de limpiesa dels boscos s'han tingut que veure aturades, a més d'afegir la quantitat de pluges que ha hagut, per tant, els boscos corren un perill impressionant. I és que, de veritat, no tenim que cansar-nos de repetir constantment que, per favor, tingueu molt de cuidado quan pugeu a fer una visita a qualsevol racó de la província de Castelló. No encengueu foc, tracteu d'evitar el prendre una xispa en qualsevol moment perquè el perill és impressionant. Ens costa molt més no limpiar els boscos perquè si després, a l'hora de quan arriba l'estiu, n'hi ha incendis, sabeu el cost que té sofocar un incendi? Sabeu els costos que tenen que gastar-se les administracions per tal d'evitar que vagin propagant-se i creixen els incendis? La veritat és algo que ens preocupa i molt. Carolina San Miguel, Maribel Escrig, Sandra Segarra, bona vesprada a les tres. Bona vesprada. Com esteu, xiques? M'encisa el dijuernes. Desde luego. M'encisa. A vosaltres no? Sí. Home, trobamos así, xerraeta, marujeo, jiji, jaja, alguna indirecta, va bé, després de tot. Va bé. I a més, perquè a més està ahí el divendres, que és el dia meu preferit, és el divendres, i per tant això és el precalentament, no?, que diem. Sempre va de meravella una tertúlia d'amigues, no? És, vamos, des de luego sí que és refrescant. I a Jo més crec en temes d'actualitat. que només ens falta així l'aperitiu, perquè són les 4 de la vesprà i és més hora de fer la siesta que d'estar una cervesa. Algun dia, quan acabem d'ací, a les 6 menys 20, ja poden quedar ara que fa caloret i continuar en la tertúlia de xiques, que hi ha coses que no poden eixir per la tele, que si no... Que seria ideal poder fer aquesta tertúlia paral·lela, saps? Per dir tot allò que tenim ací al cabet i que ens contenim per fer-ho davant d'una pantalla. Ara seria lo más visto de la setmana. Jo propose que se faci un dia, eh? Un dia qualquiera, de no se sabe quin dia, fer una tertúlia de xiques Amela, així. què vos pareix si la fem de nit, quan ja no hi ha roba estesa i podem dir ahir un poc de barbaritats de xiques, entengueu-lo de barbaritat de xiques, i és que mos agrada parlar de moltes coses i a vegades algunes són censurables per l'horari. Si canviem l'horari ja pot canviar absolutament tot. Jo crec que si ens graven 5 minuts de publicitat, això que s'apaguen les càmeres i m'agraden de publicitat, ja el Sálvame se queda sense audiència. Jo ho deixo ahí. Però mira, te tinc que dir una cosa. El Sálvame, que té evidentment els seus seguidors i té molta gent, perquè no deixa de ser un programa en el que la gent no pensa en els problemes quotidians, no pensa en la seva situació, més bé es distrau amb els problemes dels demés. Així passa algo paregut, però com només parlem de temes de la província de Castelló
i al final són problemes que, vulguis o no vulguis, encara que no visquem a l'interior de la província, sí que som usuàries i consumidores de la província de Castelló, perquè visitem els pobles en el nostre temps d'oci, comprem productes de proximitat i estem enterats, tenim amics repartits per tota la província. Ens interessa el que passa en aquells llocs tan propets i sempre tenim un amic que coneix i tal. Per tant, si parlem del tresoret que tenim a la província, parlem d'algo nostre, no? Parlem de... I el que me preocupa és que mireu avui la portada del periòdic Mediterrani, val? Parla de que el bosc és un polvorí i és molta preocupació perquè sabeu que ara pujaran les temperatures, vindran ones de calor i després la culpa d'algun imbècil, com bé diu Sandra, bueno, sempre pot haver un fallo d'un ésser humà, sí, però a qui li s'ocorreix encendre foc en ple juliol o en ple agost en la muntanya. L'abandonament dels boscos a causa de la pandèmia ha provocat l'acumulació de biomassa forestal i les altes precipitacions de la primavera i la previsió de les temperatures extremes són altres causes de que pugui ser un polvorí. La fotografia és per al Villarreal Club de Futbol, el Rei Cazorla. Els gols de l'Asturià davant un rival directe apropen més el Villarreal al objectiu europeu. I en esta columna d'ací tenim fotografia de Fernando Castelló, qui va ser exconseller en Zaplana. La UCO registra el seu domicili. El cas Zaplana salpica al polític de Castelló. Almassora exigís mantindre serveis actuals de correus que té i després s'ha presentat un festival Mar de Sons. Actuarà Bisbal, Miguel Poveda, Maclan i Pablo López este estiu a Castelló. I en el faldó, Ximo Puig insta a Podem a negociar sobre la controvertida norma de vivenda. El Consell aprovarà, recolzarà el taulell amb un conveni i Castelló reorienta el seu pressupost que finalment s'ha aprovat avui en ple juliol, quan han transcorregut més de 6 mesos i mig des que va començar l'any. I el PSOE, PP i Compromís acorden cedir ja el solar per a un centre de majors per a una residència de la tercera edat. I ara, si vos pareix, escoltem les declaracions de la consellera de Sanitat, Anna Barceló, que diu que han adaptat els centres de salut per a reforçar la tasca de contenció del coronavirus en esta fase de recuperació de la pandèmia i de seguida parlem d'ella. Y si un ciudadano o ciudadana necesita ponerse en contacto con su centro de salud para solucionar cualquier problema que no precise visita con el profesional, es decir, no precise atención presencial, rogamos que llamen al centro en horario de apertura y preferiblemente a partir de las 10 de la mañana, ya que las primeras horas del día es cuando se produce un mayor pico de estas llamadas. Si su problema es de salud y no requiere tampoco de una atención urgente, quiero anunciarles que en breve va a ser posible pedir cita telefónica con su profesional sanitario de referencia a través de la app GVA Más Salud. Se descargará en esta aplicación, muchos ciudadanos y ciudadanas ya disponen de ella porque pueden seguir también los tratamientos, pueden solicitar cita previa y pueden inclusive llevar también la agenda de las citas que tienen con especialistas. Bueno, pues en breve yo espero ya que en unos días podamos ya disponer de esta cita previa telefónica a través de la app. Y si necesita una atención, evidentemente que no es demorable en atención primaria, pues puede acudir a su centro de salud y fuera del horario al PAC o al PAS, depende si está en una ciudad, en las capitales de provincia o está en un municipio. En esta fase de recuperación de la normalidad en los centros de salud, se ha considerado oportuno, siguiendo también las directrices del Ministerio de Sanidad, limitar el aforo por seguridad con el objetivo de evitar contagios. Bueno, ahí teníamos las declaraciones de la consellera, que entre las medidas preventivas que ha implantado la Conselleria de Sanidad, amb el fi de evitar els contagios,
pues van a ser una de ellas la cita prèvia telefònica a través de el telèfon, qualsevol que vulga telefonar o tindre una cita en un centre de salut, el que té és que cridar perquè li donen una cita per a poder acudir, dispensació de tràmits de tractaments sense receptes de paper, o sigui, aniràs al metge però no ni si paper, sinó que directament aniràs a la farmàcia i allí ja te donaran el tractament, que és algo que jo no entenc perquè se fa a partir de la pandèmia, quan els sistemes informàtics ja se podria aquesta situació haver donat i no tindre que fer tant de gasto de paper, no? I una altra història és situació de contenció del virus en la Comunitat Valenciana, que sabeu que finalment, bueno, pues a la província de Castelló, sabeu que quan hi ha un tant per cent que parla del virus, que quan la població està per damunt de l'1% és molt preocupant, però a la província de Castelló el tenim en el 0,55. I aquesta tassa que els epidemiòlegs marquen com que de moment està controlat el virus. Però bueno, sabeu que hi ha moltes comunitats ja que han obligat a portar la mascareta tot el dia des que eixes de casa. N'hi ha altres que encara se ho estan pensant. No sé com veu la situació de cara als pròxims mesos. Jo crec que ja estem veient. Mariluz. Ui, Mariluz. Maribel. Mare, i això que només són les quatre, Maribel, parla. No, jo el que està dient Lola és que lo de l'ús de la mascareta, pues, a veure, jo pense que sí que serà, que així que també pronto o més tard vindrà l'obligatorietat, però ja sense guardar distàncies i sense res, ficar-se-la sempre, com a mesura de precaució, perquè, bueno, tal com van les coses, pues, la veritat és que el virus està ahí, ho sabem tots, i te dona por, la veritat. Carol. Entonces, yo ya sabo la mi opinión de las mascaretas. Yo no la soporto. Yo si la obliguen para todo, yo iré de usted de casa, porque yo no la soporto. No puedo, o sea, me agobie, no puedo respirar, se me empañen los ulleres, un desastre. Entonces, yo me la fijé cuando sé que estoy por el centro de Castelló, cuando visite clientes y tal. Pero, por ejemplo, yo vi casi, pero mis yo que están los afores. Yo no me cruce ningún pel carrer y no la porte. Entonces, si ahora me tienen que obligar hasta panar a comprar el pa, que no tiene ningún carrer, no lo entiendo, sinceramente. Yo no compartís, ¿qué? Yo particularmente porque pensé que es para protegerte si parles en algo o te cruces en algo. Pero además que yo me cruce en gente y yo no parlo en ellos. No va a echar la gente y escupís, te contagio, ¿no? O sea, la gente normal va a su ritmo o a su bola. No sé, yo si, ya sabes la mi opinión. Però jo pense que és l'excusa pa multamos. Bueno, de fet, la Comunitat Valenciana no se planteja en absolut de moment decretar l'ús obligatori de la mascarilla en espais públics, al igual que ja ha fet Catalunya i que n'hi ha altres comunitats que estan pensant-se. Claro, així, de moment, els rebrots que han hagut estan controlant-se, però la por és que això pugui anar increixent-ho al llarg de les pròximes setmanes, perquè si avui veurem un plànol, un mapa de totes les comunitats han tornat a tindre rebrots i, de fet, ha hagut un mort a Espanya com a conseqüència del coronavirus que feia ja diverses setmanes que no hi havia cap. Vale, pues como veo que no voleu seguir parlant del tema. Mira, jo vull presentar lo que diu Carol de la mascarilla. A mi, per exemple, ja arriba un moment que ja no me molesta, vull dir, perquè nosaltres en el juzgat, per exemple, ja és obligatori portar-la sempre. Des que entres dins, des que acudisses, diguem, per la porta d'entrada, que tenim dos, una per a la gent normal i l'altra per als advocats, i la veritat és que se pot recórrer a qualsevol tipus, vull dir, sempre que estiguen homologades, però, per exemple, mireu, esta me l'han feta per a nosaltres, per als advocats, vull dir, a més, vull dir, se pot llevar i tal, i després, doncs, bueno, tenim dins la protecció, i, per exemple, este tipus de mascara, caretes, pues, a mi, per exemple, no me molesten, ja m'he acostumbrat i realment quan te n'adones que pots protegir-te i pots protegir els demés, és com si portares ulleres, no? Jo, per lo menos, a mi no me molesta, jo penso que sí que no estaria de més utilitzar-la quan més millor, però sobretot per protegir els demés també. Jo sí que estic a favor de la mascareta perquè jo penso, encara que siga el millor que me'n vaig a per el pa d'ací a ma casa, que són 2 minuts,
per què me tinc que guardar jo en gent que no porta mascareta i damunt encara no me tinc que apartar jo. Vull dir, jo crec que deurien ser una miqueta cívics. Encara així no pense que multen menys, Carolina, de que hauria multat a la gent. ¿Vale? Desde el meu punt de vista, perquè, per exemple, si tu te'n vas un dissabte per la vespre per dir algo a l'Eurosol, que va ser el que vas fer jo la setmana passada, veia grupets de gent que no és xere de 15 persones i el millor pot ser mascareta 2, 3, i jo dic, això és de veres? Pense, o que a la gent li falta conscienciació, o a lo millor perquè era gent jove, però l'altre dia igual me vas creuar en 3 persones, jo me n'anava cap a la platja, ells anaven els 3 sense mascareta, jo anava amb mascareta i van clavar el seu cap a l'altre apartament. Se va ficar així una cara a la paret, jo dic, home, per no fer el ridícul igual és més fàcil portar la mascareta i poder evitar aquest tipus de coses, no sé. Jo crec que ja ho estem veient a altres ciutats que són veïnes, d'ací 2 dies mos vindrà la galta. Bueno, pues que no venga la galta, per favor, que es quede aturadeta. Anem a veure unes imatges de dron de l'Ajuntament d'Onda que casualment què passa quan hi ha un ull d'aquestes característiques sobrevolant un terme municipal. Pues que al final acaben veient allò que els propietaris no volien que vegueren. Una plantació en més de 100 plantes de marihuana. Claro, tu imagina't més de 100 plantes de marihuana i el tamany d'aquesta marihuana, l'olor que tindria que fer ahir en funció de com anarà el vent. Mireu. O sigui, imagineu-se, no? Pues claro, tu veus, els drons també detecten l'olor. No sé què ha passat aquest dron i s'haguera caigut, si de veritat agafat més de 100 plantes, sostenen en uns huecos que un cotxe no podria arribar. Així que ara que han ficat el dron, s'ha modernitzat una miqueta més, ho han pogut veure des de dalt i han trobat més de 100. Jo crec que no ha olorat el dron, si no, no hauria pogut continuar en la seva investigació. Bueno, ha sigut trobat en el terme municipal d'Onda, concretament en la partida sala. La ubicació era de difícil accés per als vehicles, per tant, els propietaris d'esta plantació el que feien era pujar o en moto, val? O caminant per tal de no ser descoberts perquè en cotxe era complicadíssim. Més de 100 plantes han sigut traslladades per al seu pesatge i anàlisi de THC. Així mateix es confeccionen diligències judicials sobre la base dels indicis localitzats en el lloc i gràcies a aquesta eina adquirida recentment per la policia local d'Onda compta amb una resposta més àgil i amb major llibertat de moviment que fan, diguem, més eficient la llavor. Ahí tenim les imatges, la veritat és que sabeu la quantitat de sorpreses que tindrem a partir d'ara en els drons? Sabeu la quantitat de coses que veuran que abans no es veien? La veritat és que ara sí que és impressionant, no? Perquè jo penso que si fas alguna cosa il·legal, més pront o més tard arriben pillant ja, perquè tanta tecnologia, estan els drons, després els mòbils, que tot el món filme alguna cosa. La veritat és que avui en dia ja no, ningú està... tot el món estem exposos a tot, no? En qualsevol moment, i si més en algun mitjà de comunicació o en el mòbil, en el vídeo d'algun mòbil. I ara, per suport, els drons. Jo de veritat que me caic i tinc por per si algú m'ha gravat. Jo me vull imaginar en això dels drons que pot estar perfectament en la platja. No, jo te lo digo jo. No, és el micro. I se poden enterar de tot el que està fent. Vull dir, ara en la platja ja, increïble. Menos mal que encara te poden salvar els drons en els seus salvavides, que això és el que més m'ha agradat a mi de tot l'estiu. No només espiar a la gent, sinó també salvar-la. Poc a poc. Carolina, jo encara no t'has sentit. No, jo és que el tema dels drons, pense que n'hi hauria que veure tota la gent que gasta drons. Primera, si té la titulació per adult, segona, si legalment pot fer-ho, perquè tu quan manejes un dron tens que tindre una sèrie de permisos i tens que demanar i notificar que vas a volar aquest dron. Tu no pots agarrar un dron, anar-te a la muntanya i volar per on vulguis. Si te pillen, te poden denunciar. Entonces, hasta ser pun, ahora se han pillado el tema de la droga y tal, pero también habría que ver si ese dron está después de lo que toca a euro, ¿no? Porque tú no puedes, un dron no puede sobrevolar per les cases, por ejemplo. No, té que tindre una autorització i, a més, és el que tu estàs dient. Se tenen que presentar a un curs per tal de poder conduir un dron i val una fortuna. Val una fortuna. Sí, sí, perquè no m'ho fer el de piloto de drons fa 3 anys, i tens que fer uns exàmens com si pilotares un avió. Després la pràctica és diferent, però la teòrica és com si pilotares un avió.
El gran hermano que tenim ara, o sigui, som un gran hermano perquè, mireu, així a este programa parlem de despoblament molt habitualment, val? I tenim el telèfon, jo tinc el telèfon. Sabeu que quan entre en una pàgina web i mire una informació, una notícia, en la publicitat de baix, me parla de despoblament. He parlat moltes voltes de que vull caminar, me parla de dietes per a poder amainar. O sigui, tot allò, si busques a Matres, que estàs dient-li a una amiga o estàs parlant per telèfon i li dius, xica, ha vist una maca superxula que vull comprar-me. Jo crec que la paraula comprar o voler amainar o voler pobre i tal, ho tenen detectat. Entonces, tota la sèrie de publicitat que t'entra va en funció d'això. Home, hasta me parla de antiincendis. Jo no sé si a vosaltres vos passen aquestes coses. Una vegada vaig entrar en Google Maps perquè volia veure on estava ma casa. I de repent vaig veure... No sabies on està. No, sí, però volia veure-ho en satèl·lit. Claro, automàticament estàs en gent i ese dia que estàvem mirant el Google Maps i a veure, anem a ma casa i mon anem a sa casa i després a casa d'un altre i hi havia cotxes aparcats que no tenien per què estar aparcats. ¿M'explico? Sí. La calle tiene esas cosas. Sí. No, el gran hermano tiene esas cosas. O sea, que ahora va el coche por ahí de Google grabando todo y todo lo que pillaba, o sea, se pilla un coche, ahí se queda el coche. ¿Y ese coche qué fa ahí? ¿Sabeu per on vaig o no? Un día me pasó una anécdota que me pasó a mí en campaña. Conta. Sí, un día no, ahora. Ahora. Ni a roba estesa, per si de cas. En la campanya electoral, ara una companyera i jo fent campanya per la zona de... per una zona ibèrica, sí, no vamos a concretar. Una zona que en ple maig n'hi havia poca gent i anem a quedar per les portes per donar la informació del partit i tal. I van quedar a una porta i no hi havia ningú i van dir, ai, pues mones. Total, que quan mon anàvem i su nome, no res, recién he ficat el pantaló, no? Y claro, con el torso al aire, con el torso al aire. Exacto. Uy, uy, uy. Y claro, van a decir, me van a mirar los dos, van a decir, este no tenía que estar aquí. Está con alguien, no tenía que estar aquí. Y se va a asomar y si le conviene, van a decir, ¿cómo va a poner que no se va a asomar? Que qué molía y tal, y van a explicar. Y no, es que no soy de aquí, soy de Castellón y tal. Y va, pues si no votes así, no nos interesa. No, pero le iban a pegar una pilla que vais a decir, este oficialmente no debería estar aquí en estos momentos. O sea, que pues alguna pilla es el gran hermano. Y ahora aneu a flipar en las imágenes de un dron. Ay, de un dron. De un F-18. ¿Sabeu el que es un F-18? Un avión de estos que utiliza el ejército. Bueno, pues eso fa 3 días va sobrevolar per dalt del cossebre. Mireu-lo, ahí està. Ja sembla que no puguem sentir el soroll del F-18, però és impressionant. Què faria ixe despistat per dalt del cossebre i a la distància que estava sobrevolant? Perquè n'hi ha mogolló de vídeos en internet. Mireu-lo ahí, mireu. Lo baixet que està sobrevolant. Són imatges... mascaretes per la playa. Se veu un mascaret a la playa. Claro, ha sigut esta setmana. Pues es que si me sube per la playa o no. Ah, tu creus? Però míralo, ell, lo divertit que està. Pues fan ruïda, ahí, fan un ruïdo que... Que pedes. Asuste, Però no anava a velocitat supersònica. Perquè si no haguera rebentat tots els vidres que n'hi ha en esta urbanització. I sabem què ve, no ho sabem. Pues no tenim ni idea, porque claro, con el ejército hemos topado, a veure qui te diu que feia. Justo, justo, que hacía un F-12 por encima del coser. Igual mos estàs fiant. Exacte. Aquí a nosaltres. Claro, ara està veient que ho estem ficant i li ha sacat el satèl·lit. Estan parlant de nosaltres, estan parlant de nosaltres. A veure si fos un ovni, hauria ser redon, com en les pel·lícules. O igual no, també hi ha ovnis que són així allargats, que no tenen forma de... ninguna forma així que se pot encasellar en algo. Igual és un ovni. A mi em pareix molt estrany que existisquen els ovnis i no hagin agafat a ningú
ni a ninguno de vosotros. Encara que sigue, pero estudiamos una miqueta y después soltamos a dos minutos. A mí me extrañé. Pero tú no has dicho en Pera y tú piensas que son normales, ¿en serio? ¿Tú no crees que son de ver en un otro planeta? Ni a gente que está... Que es normal, ya te digo. Yo, hombre, yo pensé que si, en todo lo gran que es todo el mundo, si ponen el Zuni, que desperdici, ¿no? Hombre, pues sí. Debería existir el món normal, ¿no? A lo mejor no es este y nos tenemos que mudar hace un temps. A ver. Yo por lo que dices abans, Sandra, els ovnis, els americans sí que s'han fartat de dir-nos que eren redons, però i si són rectàngols? Claro. I si només són un palo i es comencen a girar com les hèlices i així és la velocitat supersònica? Sabeu que la imaginació de l'ésser humà no té límits i el primer que va prendre la decisió de que els ovnis eren redons, o sea, un platillo volante no identificado, va donar en el clau. Anem a parlar d'agricultura perquè sabeu que este programa fa una aposta per als citricultors de la província de Castelló. No ens agradaria que canviara la imatge, la vista, el paisatge que tenim, sobretot a la comarca de la Plana, plena i plena de tarongers, de cítrics que van a desaparèixer sí o sí si no es fa absolutament res. Víctor Viciedo. Les dues associacions majoritàries de la Comunitat Valenciana, Abasaja i la Unió de Llauradors i Ramaders, a pesar d'haver sigut invitades, no van estar en la manifestació de Castelló demanant solucions al cotoner de Sud-àfrica. Ara, 11 dies després, van a mobilitzar-se i han convocat una concentració davant de la delegació de govern en la plaça del Temple. Això no va ni de partits, ni de marques, ni de colors. Això va de demanar una solució al cotonet de Sud-àfrica. I tots estem del mateix costat. Tots som llauradors i tots som sufridors d'esta plaga. Per això vos demane que demà acudiu a esta manifestació. Vos agraden o no aquestes associacions? La culpable és l'administració. Per això anem a demanar indemnitzacions per als llauradors afectats, ja que els llauradors afectats han intentat combatir la plaga en el que els han deixat. A l'haver prohibit els dos fitosanitaris que eren eficaços contra la plaga, els llauradors ens han deixat en les mans lligades. La Generalitat Valenciana és culpable perquè, en vez de demanar la pròrroga d'estos dos fitosanitaris hasta que s'encontrara una alternativa, directament han anat a per l'alternativa ecològica que no estava preparada. Els llauradors també preferim l'alternativa ecològica, no ens costa diners i, a més, els majors afectats d'un fitosanitari perillós som nosaltres, els llauradors. Però el que no ens podem quedar és sense collita. A més, i ser fitosanitari a les persones, el residu que puga deixar està en la pell i, a més, està en tan xicoteta quantitat que qualsevol producte domèstic és més dolent que aquestes taronges. Per tant, hi ha molta hipocresia darrere de tot això. El govern també és responsable perquè les associacions agràries el van advertir de lo que mos venia. I a pesar d'això, no va voler demanar la pròrroga a Europa d'aquests dos fitosanitaris que eren els únics que podien combatir-la. Mentre que Itàlia sí que ho va demanar per la fruta d'os i l'ho han concedit. Bé, hi ha una cosa, una plaga més forta que el cotoner de Sud-àfrica. I aquesta plaga sou tots els llauradors que vos quedeu a casa. És necessària una força social per a que els polítics se manegin. Si n'hi ha força social, l'oposició pressiona al govern. I el govern, a vegades, si veu que li pot causar molt de perjuïci, acaba cedint. I això és el que nosaltres tenim que fer. Nosaltres tenim que fer amb un torruïdo, tenim que alçar-nos tots i omplir aquesta plaça de València. L'única manera de que els polítics se preocupen i es comencen a manejar-se. Si no, ens diran, no, això és un fitosanitari perillós, no podeu tractar-ho en això. I ens quedarem igual que ens ha passat aquest any, però pitjor, perquè l'any que ve n'hi haurà més plaga, ja que nosaltres som incapaços de matar-la.
Per això, vos torne a repetir. Demà, tots els llauradors que estigueu disponibles a la plaça del Temple en València davant de la delegació del govern a les 10:30. Moltes gràcies. Vale, pues ya heu sentit a Víctor Viciero i és que resulta que demà tornen a reunir-se tots els agricultors a València per tal de seguir demanant i reivindicant. Aquí estic sentint jo per ahí. De reivindicar pues, ajudes per als agricultors i sobretot per a poder lluitar contra el cotonet de les valls. I és que imagineu-se com canviaria el panorama a la província del Castelló si a poc a poc van desapareixent tots els tarongers que tenim. Una llàstima, pense jo. Pues sí. Pues sí, bueno. Pues sí, pues ahí está el tema. Era Víctor Viciedo. I ara anem a escoltar com la ciutat de Castelló recolza el Club Esportiu Castelló. Ja sabeu que el dia 18, pròxim dissabte, este no, el dissabte que ve, té un partit de futbol per veure si puja de categoria. El MediTV, la televisió del Periòdic Mediterrani, estarà ahí per a recolzar, fer força per a que puga pujar. I ahí tenim la campanya que ha encetat l'Ajuntament amb una banderola per tal de que tota la ciutadania es faci eco de que el partit el dia 18 necessita ajudes absolutament de tots. Veiem les imatges i escoltem un poquet. Anem a conèixer avui per a on ens porta el periodista cultural i col·laborador d'esta casa, Jesús Broc. Bona vesprada, amigues i amics de Meri Televisió. Avui he estat un luxe estar ací al carrer de l'Estatut, el poble de Benicàssim, perquè vaig estar al costat de la persona que fa els millors homenatges a Joaquim Sabina de totes les comarques de Castelló. Es tracta d'Ignacio Morcillo. I vol dedicar a tots els televidents de Meri la cançó Calle Melancolía del mestre Joaquim Sabina. Ignacio Morcillo. Vamos, Ignacio. Porque en mi alcalde me la llevo a su día por la ciudad camino. No preguntéis a dónde, pues acaso me encuentro que me ilumina el día. M'agrada la cultura i la música. La veritat és que tenim grans artistes a la província de Castelló i es nota, poquet a poquet, suposo que Jesús Broc anirà arrimant-nos tots aquells, no?, que van destacant poquet a poquet a la província. I ara anem a traslladar-nos a una de les poblacions, Vilar de Canes,
y a hablar con el seu alcalde, José María Domingo. José María, buenas tardes. ¿Cómo estamos? Muy bien, ¿y tú? ¿Y vosotros? Pues, bueno, yo en estos momentos estoy un poco cabreada y enfadada, pero espero que en breve se me pase el cabreo y el enfado. A ti ya te veo bien, ahí tomando el solete en Vilar de Canes. Cuéntanos un poquito de tu pueblo, cómo habéis pasado estos últimos meses y cuáles son vuestras preocupaciones a partir de ahora. Pues mira, nosotros somos una población que el 80% son mayores de 85 años, tenemos inclusive un centenario y la preocupación ha sido en todo momento tener el pueblo desinfectado para que nadie hubiera cogido el virus, el COVID-19. Pues día de hoy ha cumplido el confinamiento todo normal y sin mayor problema. Bueno, cuéntanos algo exactamente dónde está Vilar de Canes, en qué zona y de qué manera venderías tu pueblo, entre otras cosas para que la gente pudiera subir a visitarla, a no ser que no queráis que suba nadie. ¿Por ese temor a que extender el coronavirus? No, nosotros somos un pueblo que, como su nombre indica, no es Vilar de Canes, es Vilar de Canes, no es Canes con N, sino Canes con una N, significa cruce de camino. Hemos sido siempre el cruce de camino entre Cuya, Vistabella, Albocácer, Catí. Somos un paraje natural con caminos rurales, prima el turismo rural y la paz y la tranquilidad que existe en el pueblo no la puedes encontrar y menos en el contexto de la ciudad. Es un sitio Oye, para José María, hombre, y tanto, ¿qué población tenéis y cuáles son los servicios que contáis con farmacia? Tenemos farmacia, bar, comercio y panadería. Y uno de los pocos panaderías que existe de ley de horno de leña. ¿De horno de leña? De leña, árabe de leña. Árabe. Horno árabe de leña, con lo cual, por cierto, el toponimio de Vilar de Canes, ¿cuál es? El pan de Vilar de Canes es único. Hombre, es que no me extraña, estoy por subir este fin de semana a comprar yo pan de Fordeñeña, ¿no me dirás tú? Es único, es además, la pastelería es natural, tenemos avícola, porcina y se lleva todo bastante bien. Y la población somos sobre este año nos hemos quedado en 230 personas. Muy bien, perfecto. Tenemos también que este año volvemos a abrir el aulario para niños de 2 años. Hemos tenido nuevos nacimientos, que ¡hola! Eso nos da la facultad. Sí, eso es una buena noticia para una población tan... Oye, José María, es que te perdemos de vez en cuando. No sé si eres tú o soy yo la que oigo más expuestos. Lleva auriculares puestos. Pues, pero lleva solamente una oreja. ¿Lleva solamente una oreja o no, los dos? Llevo las dos orejitas. Mis dos pabellones. Llevo los dos. Bueno, es que se nos cuela una conversación por ahí, supongo de alguien que tienes que tener cerca. Diles que se callen, dile, ya calleu vos. Que a sos estén tot, por favor. Un momentito. Muy bien, ala, díselo. Carmen. Carmen, por favor. Carmen está haciendo un café en la amiga y pitipín, pitipín, pitipín y... Claro, Carmen, claro, José María, haberlo dicho Carmen desde el principio, haz de luego ahora, el café. No se oye ahora nada. Claro. Pues esa no es bueno, conversación. Maribel, Carolina, Sandra, si voleu, entreme en tertulieta en José María, que el tenima contra sol, que nos hubiera gustado verte un poquito más. Oye, pero
tener un horno árabe de leña en pleno funcionamiento y tener una calidad tan excelente de pan y que sea de los pocos hornos que quedan, eso es excelente. Eso es uno de los pocos productos excelentes en cuanto a panadería que quedan a la provincia, me imagino. Que habrán muchísimos, habrán más hornos de leña repartidos, pero no serán más de 10 en toda la provincia de Castilla. No, no, nada más que queda por la zona, nada más que queda el de Cuya y nosotros. ¿En la zona vuestra? No, no. Imagine usted. No hay... Ya salgo. José María, este año no tenéis, o sea, ¿tenéis piscina y el pueblo? ¿O algún lugar para refrescarnos? Tenemos piscina en el pueblo, es pequeñita. Lo único que pasa es que este año no se ha podido abrir por las condiciones que existía y la es pequeña y las condiciones y los metros cuadrados que tenía no podía tener dos personas. Entonces llegamos a un acuerdo con Isabel, la alcaldesa de Albocácer, y ella nos dará el servicio por este año hasta que podamos arreglar el tema. Oye, José María, ¿cómo tenéis los montes o el término municipal? ¿Tenéis el monte bajo limpio? Lo tenemos limpio. ¿Por qué? La producción nuestra, el 90% de la producción es de la agricultura. Se produce quizás la mejor marcona que se cultiva en Castellón. La almendra marcona. La almendra marcona. O sea, pero porque tenéis todo el término municipal en ello para ponerlo. Tenemos el término municipal en producción. Tenemos todo el término municipal en producción de almendra. Bueno, pues nada. Cuéntanos qué podemos ver en Vilar de Canes, José María. Viganes, uno de los sitios, podéis ver, es el centro de interpretación del aceite. Es donde te van a explicar paso por paso cómo se hacía antiguamente la producción de aceite y cómo se hace la elaboración del aceite. Te van a explicar la historia de la zona, de lo que los templarios y los caminos rurales. Bueno, es que tenemos blancos de vez en cuando en el programa. En fin, José María, ¿qué crees tú que necesitaría Vilar de Canes para evitar el despoblamiento? Mira, pues Vilar de Canes necesitaría volver a recobrar el plan de ordenación urbana, que hubo un señor que se lo cargó. ¿Quién fue? ¿Nombres y apellidos? ¿Pero quién fue José María? Fue un alcalde que se lo cargó, no voy a decir nombre. ¿No? Se lo cargó y de recuperar habría que crear una pequeña zona industrial para tener alternativa y para atraer población al pueblo. Dime. No, sigue. Es que tenemos ahí una diferencia, un retorno importante. Cuenta. Ya l'hem perdut. Ahí se nos quedem. Què vos parís, xiques? Un poble xicote de 200 habitants que necessita que es puga tirar endavant la modificació del Pla General d'Ordenació Urbana. Cert és que els pobles, els municipis xicotets, necessiten també dotar de certa infraestructura, no?, per a poder crear espais on puga ubicar-se indústria i així a poder donar treball, generar treball i generar economia. Villarrecanes és un poble, no sé si el poble està, és superxicotet. Està proper, com ha dit, de la Torre, està proper de Cuya, està proper d'Albocàsser i Benassal.
y la mitad es que té, pues no sé si tendrá dos más por mes, y té en la farmacia y tal, pero es muy chicote, y sobre todo lo que ha dicho el alcalde, que la mayoría de té es muy mayor. Entonces, ni ha que dotar de infraestructuras, de, sobre todo de tema de internet, de que la gente pueda poder teletrabajar desde ahí para que fomentar que la gente pues, se traslade a los pobres psicotés y que visquen de maravilla y puedan trabajar también desde allí. Nos habíamos quedado, José María, en que una cosa ya sería modificar el Plan General de Ordenación Urbana para poder crear zonas. Que crearlo, más que modificarlo, crearlo. Me he tenido que volver a comenzar porque sabía. Y después, ¿qué medidas aplicaríais para poder atraer a gente al pueblo? Fíjate, nosotros somos un pueblo donde tenemos fibra ya instalada en todo el municipio. Toda la cuestión de internet funciona perfectamente y sin corte de... Nada. De veritat, lo de Google és, vaig a prendre-me en calma perquè si no me tindré que prendre, com se diu, un tranquimacit que acabe. Sí. Vaig a ensaplar a prendre-me un tranquimacit i ja acabo vosaltres del programa perquè de veritat, de vegades, és un, no me digueu que no és una locura. La de la tecnologia ho hem comentat més vegades, que hi ha vegades que és impressionant, eh? Sí, sí. I per això sol passar, a vegades. En què? Villarrecanes no, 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 la connexió no va tan bé. És que en un poble així el que estem dient és que és fonamental que vagin bé les connexions. Internet és fonamental. Jo penso que si tingueren internet en tots els pobles que invites tu a tots els alcaldes, els programes i tal, la veritat és que sí que podrien... el repoblament començaria per tindre una bona connexió a internet, sobretot, eh? Perquè avui en dia és més important estar connectats, tal com s'ha vist pues, el que ha passat després de la pandèmia. És més important internet que qualsevol altra cosa, eh? Us doneu compte de l'import, el que depenem ara de la tecnologia? És impressionant, eh? Qui m'ho s'ha anat a dir? Què creu? O sigui, fiquem-li prioritats al despoblament, ¿vale? Per a tractar d'actuar contra el despoblament. Tenim una llista, jo he fet una llista que anem afegint tal i com anem incorporant idees. Una que és fonamental, les comunicacions viàries. Efectivament, sí. Que les carreteres es puguen comunicar i que tu pugues, des de qualsevol poble de l'interior, arribar a la capital de la Plana o a les capitals de cada una de les comarques en un temps rècord i tindre unes bones comunicacions, unes bones carreteres, que estiguen ben asfaltades, saps que en hivern no donen problemes, vale. Després, una bona connexió a internet, fibra òptica en tota la província. Jo, la setmana passada parlàvem de la quantitat de diners que la Diputació de Castelló ha repartit entre l'agenda valenciana contra el despoblament ha repartit entre tots els ajuntaments, val? Hi ha ajuntaments que han rebut 4.000 euros. Esta setmana crec que parlàvem amb algú i ens va dir 4.000 euros, però n'hi ha altres que han rebut 50.000. Al final ha sigut 1.500.000 d'euros. No creu que aquest 1.500.000 d'euros s'haguera pogut en invertir en ficar una bona fibra en tota la província de Castelló i en l'interior, perquè haguérem salvat el segon escollo, que és bona fibra i bona comunicació d'internet en tots els pobles. Perquè en això afavorim el teletreball, afavorim que la gent prenga la decisió d'anar-se'n als pobles a viure i aquelles famílies de jovens que tenen xiquets puguen tindre els seus fills escolaritzats en una escola telemàtica, que es deuria de ficar en marxa, perquè les escoles és fonamental que hi haguin xiquets en un poble per a que continuï la vida i hi hagi repoblament. Si fiquem als pares una escola telemàtica, perquè els pares també treballen en casa, i una fibra potent i unes bones comunicacions viàries, a partir d'ahir, què és el que necessita aquesta província per a aquells pobles que estan en risc comencen a deixar d'estar-ho? Jo he fet el que tu estàs dient, parla per la Carolina. No, jo he de dir que té que incentivar l'empreniment. I l'empreniment no és dar premis de 1.000 euros. Així no se fomenta l'empreniment. L'empreniment se fomenta creant economia i millorant, evitant tanta burocràcia i que la gent quan es comença tingui moltes més facilitats.
A mí me dones 1.000 euros y muy bien, gracias, pero me duren 15 días como amor. Y yo tengo un negocio que no necesite un puesto físico. Pero si tú tens un negocio como una tienda, imagina dónde en stock, materiales, etc. Y esos 1.000 euros no te duren ni 5 días. Entonces, las administraciones públicas tienen que entender que para fomentar que la gente vaya a los pobles, ya es importante las infraestructuras, es importante la tecnología, es importante crear iniciativas para fomentar que la gente vaya allí y cree economía. Y se puede crear economía teniendo informáticos, se puede crear economía teniendo diseñadores, se puede crear economía teniendo consultores, teniendo expertos, teniendo investigadores, teniendo una montona de gente en los pobles. No necesitan grandes infraestructuras de edificios. El problema muchas veces en el chip de algunos políticos, que algunos políticos, y no digo noms, están en la oposición por culpa de haberse gastado tantos dineros en tantas grandes infraestructuras y no haber resuelto los verdaderos problemas de la gente, es que se piensen que prefieren una gran infraestructura, un gran edificio, gastarse más dineros en un edificio súper vanguardista, que tenían horteres, no hay edificios horteres en esta provincia, que es para hacerse humillar, ¿eh? Porque vamos, los horteres que son y lo poco eficientes acústicamente y ecológicamente que son. No se han gastado los dineros en eso y no se van a gastar en lo que realmente importe. Tenim edificios, tenim biblioteques, grandes biblioteques, que no están ocupadas, están prácticamente buides. Tenim edificios que no tienen contingut. Entonces, se han gastado dineros en infraestructuras y no en serveis para ayudar que la gente fomente la economía. Ni hay que crear economía. Un país sin emprendedores es un país que está mort. Y es un problema de esencia. Así la gente se está acabando las carreras y está preparando su oposición. Y si no, no le más que ha puesto. No, jo el que estic dient és el mateix que diu Carolina. A veure, jo donar per donar és una cosa que sempre m'ha vingut, jo des del meu punt de vista, vull dir, tu tens que donar alguna cosa per premiar, per fer alguna cosa a canvi, no? Jo què sé, donar diners per què? No sé, jo penso que és més premiar les coses ben fetes, no? I dins de les coses ben fetes pues, està el tema de la tecnologia, és fonamental per evitar el despoblament i sobretot per portar gent jove al poble. Vull dir, és que és una evidència. Estem en el segle XXI que la tecnologia és fonamental per a la nostra vida, inclús encara que no fem teletreball. És que sense tecnologia no podem viure. Estem vinculats completament a les xarxes. Qualsevol, aunque tingui un treball físic en un lloc determinat, quan arriba a casa té que continuar igual, en casa, té que estar connectat. I després jo, al fil del que estàs dient tu, Lola, de les escoles telemàtiques, jo penso que també és una bona alternativa, però no oblidem que les escoles és un lloc molt, molt important per a sociabilitzar els crios, no? El tema és més que plantejar escoles telemàtiques, sinó escoles físiques, agrupació, en agrupar xiquets i portar mestres als pobles, que hi ha molta gent que està en el paro. Vull dir que, i sobretot, pues, això, primeres emprenedors i donar diners a la persona que realment faci un treball per a aquest poble, per a seguir endavant i per a fomentar l'economia del poble, evidentment. I encara que parla una tonteria, també si volem que la gent jove vagi als pobles, que més que res també és una part molt important per a que continuï creixent la gent en el poble, potser necessiten una miqueta més d'oci, perquè molta gent diu, jo potser no me n'aniria allà al poble perquè o no sé què fer, o no estan els meus amics, o no tinc com passar la vespre, doncs potser sí, té un bar que me pareix de lo més important en el poble, encara que sigui una tonteria, potser un espai per a que la gent jove pugui anar a passar la vespre. Són xicotetes coses que després també aniria la gent del voltant a aquest poble i també l'engrandiria. Jo pense que hem de pensar també moltíssim en la gent jove, perquè al fill a la cap serà la que se farà major en el poble. Entre altres coses, també reduir la burocràcia, no? Perquè si per muntar una empresa necessites 4 anys, és que al final ja t'has jubilat, no? Després de 4 anys i se tenen anat les ganes. Això és una altra. Com no agilitzem la burocràcia, els pobles estan morts, és evident. Vull dir, un no pot estar pensant ahir quan que demana una sol·licitud per muntar un negoci i que no li arribi ninguna resolució. Entonces, de què viu mentrestant? Vull dir, és que això és absurd de total. Jo penso que mentre no accelerem tots els tràmits aquests de les burocràcies, no posem bones connexions i no creem espais per a que pugui la gent relacionar-se i tindre un futur en un poble, doncs la veritat és que un poc de futur li veig per aconseguir el repoblament que tant estem lluitant, no? Pues mireu, hi ha fórmules que a falta d'inventiva i creativitat per part de l'administració són els propis emprenedors els que prenen decisions per tal de fer canviar les coses, ja que no hi ha inversions per part de les administracions que fan els emprenedors com, per exemple, els del POU de Beca. És senzillament un crowdfunding, explicar un projecte,
dir que és el que volen per a l'entorn del seu restaurant, de la seva casa rural, de el seu estil de vida, del producte de proximitat, d'estar més en contacte amb la terra, pues això és el que han aconseguit. Hola, Loles. Hola, gent de la Panderola. Bueno, primer que res, agraïu-vos que hàgiu fet ressò de la campanya que hem emprès per a millorar l'entorn i per adaptar un poquet als nous temps en el Pou de Beca. I, bueno, pues, la nostra idea és anar a contar-vos poc a poc, si voleu, com anem avançant. Bueno, pues, donar-vos les gràcies a totes i tots els que heu participat. Ja hem aconseguit el mínim que ens demanen des de la Fundació Goteo per a que el nostre projecte sigui viable i ens oferisca la financiació. Aleshores, no res, això ja arranca i ara tenim que anar a per l'Òptim per a poder fer totes les actuacions que ens agradaria per a millorar substancialment l'entorn del nostre mas. I res, i convidar-vos ara sobretot a que feu difusió del projecte. En aquest moment és superimportant difondre per arribar a més gent i entre totes i tots, clar, ho farem. Estem moltíssim agraïts i, bueno, també molt carregats de responsabilitat perquè veiem que el nostre projecte agrada a la gent, il·lusiona i bueno, pues, la gent entén que tenim un compromís en la nostra terra, en el nostre camp, i entre tots ho farem. Jo crec, vale? Que sí. Vinga, gràcies. Bueno, què vos pareix que hi hagin fórmules, que és fantàstic que tinguin aquestes possibilitats, no? I sobretot el tindre gent que recolze projectes interessants, sobretot que el que fan és mantindre en equilibri el medi ambient que tant estimem a este programa. A mi em pareix una idea fantàstica la de Pou de Beca. Si hi ha cantants que acaben de començar i hi ha gent generosa, potser que li agraeix la música i el recolze, perquè no tenim que recolzar el Pou de Beca, que al fi i a la cap és la nostra natura, el nostre patrimoni, i ja sabeu que són supersimpàtics i ja veïs anar a veure com és el Pou de Beca. Així que, per la meva part, em pareix perfecte que hagin agafat les tecnologies, que ara no sé què te pareixerà tu, que s'han reinventat, no? Un poquet. A veure, és que el tema del crowdfunding és una iniciativa que funciona molt bé per a temes culturals, per a temes musicals, i tot el que sigui cultura, tradicions, en aquest cas per a temes turístics, mediambientals, etc., n'hi ha que aprofitar-lo. La gent, quan hi ha coses que els agrada, invertir 10, 15, 20, 50 euros no te suposa un gran esforç, però això, pedreta, pedreta, tota pedreta, tota pedreta fa paret, no? I jo crec que aquest tipus d'iniciatives, això és el que fa la tecnologia, això és el que fan les redes socials, el poder fomentar que hi hagi gent que dius, ostres, pues 20 euros, i fiques el teu gran d'arena en que n'hi haguin iniciatives com les de, com este cas, el Pou de Beca, per a poder pues, crear un millor ambient, crear millors infraestructures, ostres, ampliar serveis, jo crec que és importantíssim. I el crowdfunding és una iniciativa que dels últims anys està funcionant molt bé per a tot aquest tipus d'iniciatives. Pues molt bé, ahí està les 5 i un minut de la vesprada. Si us pareix, anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida en la Panderola, chimpum, tracatrà.